És una exposició fantàstica i la recomano a tothom perquè l'art és necessari per la vida. L'art és una de les coses que ens salva de la destrucció total del planeta. Jo coneixo els mitos d'una època molt clàssica, no? De l'Emília. Quan vaig pujar al camió per anar al quartel que ens enviaven, vaig veure una sèrie de tios i vaig veure els ulls d'en Mitos, no? I em va semblar que amb el Mitos podria ser mi. Però m'agradava el personatge del seu punt de surrealisme que té, absolut. I el seu porte així d'home elegant, no? Aristocràtic, no? Per exemple, una de les característiques que sempre explico del Mitos és que mai gira el cap aquí, no? Em fa així, no? Des del punt de vista intel·lectual era molt irònic i molt fi, cosa que no era. Jo soc un hiperactiu, però no tinc la finura que té ell de l'observació, de poder contestar amb una frase exacta, de captar la visió de la gent, no? Una mica són els seus quadros, no? Aquesta capacitat que té de captar aquesta ironia que li va perfecta, no es pot fer aquests quadros. El Mitos, el meu pare el va influir pel Titan Lux, perquè el meu pare, per estampar aquestes coses que feia, empleava el Titan Lux i estava molt fidel al Titan Lux, el Mitos. El que fa és original, però alguna influència també deu tenir. Que d'alguna manera ell, com a artista, els altres gaudeixin d'algú que només ell és capaç de transferir, no? Amb el quadre d'això. Vaig conèixer una gent que muntava una galeria al Born. Jo els vaig presentar tota una sèrie de gent, de dossiers, i es van quedar amb el Mitos. I va ser l'única exposició que li vaig muntar, o sigui, de marxar amb poc, La gent el troba molt naïf, però a part de naïf, els temes són màgics, tots els seus personatges, tots els seus elements, no?, que hi ha als quadres, no?